Hola perles dolces, benvinguts un dia més al vostre canal de confiança. Jo sóc Fran Surimi i com sempre per així vos deixaré les meves xarxes socials perquè em pugueu seguir una mica més a prop i interactuem una miqueta que jo mos agrada i és benvingut sempre. Primer que res, demanar-vos disculpes per este contraluz tan bonico que teniu, que podria passar per una aparició divina, però no ho soc en aquest cas. Com podeu veure, no estem a la mateixa localització que estem acostumbrats, Emisil del Quartillo, i ens hem ficat en la cuina de ma casa. Per què vos he portat fins així? Vos explique. L'altre dia anava jo per el supermercat a fer la compra com de normal i estava jo pels corredors arriba a la secció de dolços i amb que hi havia una sèrie de paquetets amb una barreja dins, uns preparats per a fer muffins, per a fer cupcakes, per a fer brownies i una sèrie de reposteria típica americana. I estava pensant jo, a veure, trobo que ens estem americanitzant una miqueta ja massa, perquè aquí tots ja sabem fer cupcakes, tots sabem fer muffins i tots sabem fer su puta madre en vinagre. I dic, per què no li faig jo a les meves terres una bona coca Maria? Bueno, coca Maria, coca de llanda, coca boba, no sé com li direu vosaltres en el vostre poblat. Jo, per exemple, en el meu li diguem coca Maria. Deixeu-me en els comentaris com li digueu vosaltres. Doncs això, què dic? Per què no li faig jo a les meves terres la recepta autèntica que feia ma abuela i les vostres aies, segur que també, de la coca Maria de tota la vida. Així que res, avui ens posem el delantal que, per cert, no en tinc. Ara directament jo desapareixeré del plànol perquè la meva cuina és una miqueta estreta i no cabem aquí tots a la vega. Així que res, vos deixo amb la recepta i ja, o sigui, va, aquí la teniu. I abans de ficar-nos als ingredients, el primer que farem serà precalfar el forn a 180 graus amb calor d'alt i baix. I ara sí, perles, anem a pels ingredients. Per a realitzar la nostra coca de llanda el que necessitarem serà 6 ous, 500 grams de farina, 500 grams de sucre, un got de llet, mig got d'oli, la ratlladura d'una llima, 2 sobrets de gaseosa i ara una barreja que prepararem amb canella i sucre i aquí les quantitats al gusto, oye. El primer que farem serà introduir els 6 ous dintre d'un bol més o menys gran i els batrem com si fos una truita de tota la vida. A continuació introduirem la llet i l'oli i ho tornem a remoure bé. I ara passarem a introduir la farina i el sucre i ho batrem bé fins a obtenir una massa lleugera i sense cap grumito. Fiquem els 2 sobres de gasificant y a continuació introduirem la ratlladura de la llima. Y ale, otra vez, bate que bate, que chocolate. Ja! Una vegada tot ben integrat, ficarem el nostre mejunje Art Attack dintre de la nostra llandeta. Ficarem a sobre la barreja del sucre i la canella i ala, xatos, al forn durant 25-30 minuts aproximadament. Vigileu que no se vos creme, per l'amor de Déu. Doncs ja estaria, perles, així teniu el resultat de la nostra coca Maria. Mireu això, quin color, quina forma que té, quina esponjositat. Mare, si podeu olorar. I què millor manera d'acompanyar a la nostra coca Maria que amb una bona misteleta d'estes del terreno, concretament aquesta és de teula, que això és mel de romer i nèctar de los dioses, oye. Heu vist que facilet i senzill és fer aquesta recepta? No és tardes, com sempre, animar-vos a que compartau el vídeo per totes les vostres xarxes socials i aquest en especial a veure si entre tots aconseguim que passe la frontera, arribi fins als Estats Units, per exemple, i no sap, i ara algú se l'il·lumina i decidís fer aquesta recepta típica de la nostra terreta, que cosa més bona no n'hi ha en el món. Perquè tot en la vida no són ni muffins, ni brownies, ni res d'això, que aquí també tenim cosita buena per a disfrutar. Vos imagineu que ara de repente algú se l'ocorrís i fa el preparador aquest, però de coca Maria. I per també em faria molta il·lusió veure que heu fet aquesta recepta, així que vos animo a tots a que pugeu la foto del resultat de la vostra coca Maria i m'etiqueteu, així puc jo esquadrinyar una miqueta. Pareix la mare de Déu ara mateix, o sigui... Tinc que fer la cata. Tu eres la... Sí, es que es de la cata oficial. Vale, perfecte. Pues tragué una mistela, ¿no? Vinga, va. Allá voy. M'he passat. A veure... ¿Y bien? Està boníssima, Fran. Sí? Però és objectiva? Superbona, sí. Quina nota li poses? Un 10. Està esponjosa, boníssima.
Mhm.